Doncs avui hem estat parlant de la projecció de Catalunya al món i sobretot de la projecció a partir de la Mediterrània, i bàsicament l'argument que jo diria és que la Mediterrània és un factor amb el que Catalunya compta no com a un factor, diguem-ne, d'avantatge comparatiu, sinó senzillament com un factor geogràfic on estem situats, però hem de vigilar, i això és el que hem dedicat bona part de la discussió d'avui, d'evitar parlar de mites com ara que Barcelona sigui capital de la Mediterrània o que Catalunya sigui un país típicament mediterrani. Catalunya és un país atípic en la Mediterrània, un país molt més industrial, un país amb molta més projecció, per sort, que la major part de països del Mediterrani. I la conclusió general que n'hem tret és que s'ha de tenir una visió que el que ens permeti és, alhora que ens fixem en el que està a prop, alhora que ens fixem en les oportunitats de la Mediterrània, ens porti també a aprofitar els nous llocs de creixement, des del Brasil, l'Amèrica Llatina, la Índia, la Xina, passant per aquesta dimensió mediterrània però no quedant-hi encallats o reduïts. Molt bé.